Bon dia, avui farem un reportatge sobre el Mercat de l'Estrella, que el vam escollir perquè ens van dir de fer un reportatge sobre una botiga o alguna cosa que portés molts anys. Llavors vam decidir fer el Mercat de l'Estrella, ja que segurament hi havia moltes anècdotes i és molt singular. I passem. No, baja muy corriente, porque ¿sabes cómo baja? Dins d'aquest mercat hi ha venedors molt professionals. Ara parlarem amb ells. Mira, aquí teniu a l'Amparo, la millor carnissera del mercat de l'Estel, la millor carn que hi ha, la primera qualitat, molt bona clienta, molt bona vendedora. Ai, Fèlix, aquest català que el tens una miqueta, digue'l, carinyo. Que quan portes aquí treballant? En aquest mercat porto 18 anys, carinyo. Has estat en uns altres mercats? Sí, vaig començar a l'edat de 15 anys, perquè no m'agradava estudiar, llavors hi havia oficis, i els pares deien, si no vols estudiar, a fer un ofici. I vaig anar a buscar aquest ofici de carnissera. O sigui, que fa 35 anys que soc carnissera. 18 d'autònoma, no, 9 d'autònoma. 9 anys d'autònoma. Tens alguna anècdota per explicar-nos? Una anècdota, doncs mira, que una vegada va vindre una senyora i em va demanar 30 grams de carn. I jo vaig dir, 30 grams de carn no fotem, molt poca cosa, 30 grams. Vaig agafar el paper i vaig fer així. Miri, senyora, ja tens 30 grams de carn. Això és una anècdota, saps? Perquè mai m'havia passat 30 grams de carn. Mira, veus? Me paguen. Això és un pedido que m'han fet, 50 euros. Això ja és una altra cosa, Vale? Es nota la crisi? Molt. La gent es nota molt la crisi. No mengen el que tenien que menjar. Van al bar, al restaurant, per això sí que n'hi ha, però per menjar no. Se nota bastant. Llavors, creus que la gent s'ha tornat més exigent a l'hora de comprar? No, exigent, miren molt preu. Més que qualitat, miren molt preu ara. Ja no mengen com abans. I això ha afectat el seu negoci? Sí, una mica bastant. Tiren a bastant. Vas fundar tu el negoci? Jo vaig fundar el negoci. Sí, era de la teva família o... No, era la meva tieta, la carnissera, per això vaig agafar aquest ram. Perquè la meva tia era carnissera. I està contenta aquesta parada? Estic contenta? Contenta d'aquí? Sí, petiteta però matona, estava molt contenta. El que passa que ara ja t'he dit, ha anat baixant una miqueta en picant. Doncs moltes gràcies. Dale, carinyo. Bon dia tingueu. Quants anys portes treballant al mercat? 14. I, sempre has estat a aquesta parada? No, he estat a dalt i a baix, però sempre en llegums i fruits secs. I sempre ha estat així la parada de llegums i fruits secs o incorporant noves coses? Al principi, des que jo vaig entrar, així, plats i llegums, fruites i el fruit sec igual, sí. Tens alguna anècdota per explicar-nos? Pues sí, va vindre una senyora a demanar-me fruits secs i n'hi ha un fruit sec que es diu anacards i la senyora no es va donar compte i em va demanar anacondes, que són secs. I va ser molt graciós, vam riure molt. Ha afectat la crisi Sí, tu notes que ha afectat? Home, per exemple, amb la llegum no, perquè és una cosa econòmica. Hem vist que la parada dalt tenia molta gent. Sí, és una cosa econòmica, llavors massa no nota. Sempre una mica sí, no? Però massa no. I creu que els clients s'han tornat més exigents a l'hora de demanar els productes? Si s'han tornat més exigents? Bueno... Hi ha de tot, no? Sí, exigents... Bueno, no, massa no. La gent massa exigent no és. Lo que volen les coses bé, això sí. Però, suposo que més o menys també són coses que no són difícils de fer, són elaborades, però tampoc massa, saps? I més o menys, tenim gent molt capacitada de cuinar. I quin és el perfil de comprador que ve? Aquí baix el perfil són dones més grans.
gent més jove puja dalt. Puja escala. Moltes gràcies per... De res. Adéu. Ara anem a parlar amb la Lola, una de les persones més expertes d'aquest mercat. Vinga, anem. Dime. Portes molts anys treballant aquí. Bueno, ens han dit com 50, no sé si estem acertant. Oye, ¿pero de qué van? ¿Quién te lo ha dicho? ¿Quién te ha dicho esta locura? Un pagaré. No, no tantos años aquí. No, va, quants portes, més o menys? Menys. Que porto a lo que és la part aquesta. Ah, vale. Porto, pues, 14-15 anys. A la... Sí? Ojo. Però per Però res de comida ni res de tot això. Jo estava en una altra onda aquí al mercat. No era aquesta onda, la que estava jo fa 50 anys. I ara també me la grava? Clar, t'hem de gravar com treballes. Vale. No, per treballar, normalment, però soc treballadora. Vale, això també queda? No, jo no estava aquí. Perquè això dels menjars que emportar és relativament nou, no? Bueno, jo t'he dit que fa 15-16 anys que s'ha anat cada vegada més perquè la gent treballa i no li dona tant temps de menjar. I ara amb la crisi, doncs, molta gent que s'anava el diumenge al restaurant, doncs ara ho compra i s'ho menja a casa. No té què fer i s'ho menja a casa amb companyia i amb tot. Va la cosa? Bien, bien. Sí, la parada aquesta la vas fundar tu o ja estava... Vam fer nosaltres. Nosaltres només teníem una petita parada al fons d'ou. Això és dels 15 a 16 anys, que farà 16 anys aquest any, que estem aquí. No estava tot això. Això ho hem fet nosaltres. Ho he fet jo, per dir-ho d'alguna manera. Només teníem, al final, que era ous. S'ha notat la crisi? Hombre, ¿y quién no nota la crisis? Claro que es nota la crisis. Pero bueno, estem aquí para combatir-la. Alguna anècdota? Ho tenies que haver dit abans i no haver comentat. Suposo que sí que hi ha anècdotes. Però vaja, que la gent ve aquí perquè diuen que fem el menjar casolà. I que agrada molt per això. ¿Te gusta, no? Moltes gràcies, Lola. Vale, si lo poso a foto, ja va. Vale. Ara veurem el que opinen els que compren al mercat. És consumidora habitual d'aquest mercat? Sí. Prefereix el mercat o el supermercat? Bueno, depèn de les coses que vull comprar. Si vull comprar carn o peix i pollastre, prefereixo el mercat, però si no, el súper. Creus que ha evolucionat el mercat al llarg d'aquests anys? No, No? El troba un ambient semblant? igual i menys gent. Ha notat la crisi al mercat? Ha notat la crisi al mercat? Tancament de parades? Jo veig que ve menys gent al mercat. Vale, doncs moltes gràcies. És client habitual? Sí. Fa molts anys que ve... Sí, fa 30. I bueno, li agrada més venir aquí o anar al supermercat? M'agrada més vindre aquí. Per què? Perquè té més bon gènere. Nota la diferència després de amb la crisi? Si noto la diferència, doncs noto que hi ha molta menys gent. Però no sé si és degut a la crisi, suposo que sí, però també és degut a que l'estado està tancat i aleshores la gent és més fàcil anar al súper. I com creus que ha evolucionat el mercat en aquells 30 anys? Com ha evolucionat? Bueno, doncs ha evolucionat que abans venien més productes frescos i ara també venen molts productes preparats. Vale, moltes gràcies. Després de saber l'opinió de la gent que treballa al mercat i dels consumidors, podem afirmar que els canvis més forts que ha experimentat ha sigut la crisi com a conseqüència l'implantació de plats preparats
de plats preparats dins del mercat. Us animem a entrar, ja que és un joc amb gent molt acollidora.